Hola, soc de la classe de grec de l'Escola Andorrana de la Massana i vaig a sisè. I avui us presentaré un llibre. Aquest llibre es titula Receptes terrorífiques. Col·lecció Esgarrifances. Autor Betsy Haynes. Editorial Molino. Aquest llibre tracta de quan la Tori s'assabenta de que la seva millor amiga, la Heather, no estarà durant tot l'estiu. Llavors, mentre la Heather hi anava explicant l'estiu fantàstic que tindria la Tori, com que la seva àvia l'havia invitat amb ella i a tots els seus cosins a passar l'estiu amb ella a Florida, a la seva mansió. La seva àvia és rica i té un vaixell amb el qual aniran a Euro Disney. Mentre la Heather continuava explicant l'estiu fantàstic que tindria, la Tori cada cop es deprimia més, perquè ella justament tindria l'estiu més avorrit de la seva vida. Amb la seva família havien pensat de fer un viatge a l'1 d'agost, però per culpa del pesat del seu germà, en Max, que l'havien fitxat a la Lliga Nacional dels Estats Units de Béisbol. La Tori, a sobre en saber que la Heather no estaria en tot l'estiu, quasi es desmaia. Un dia, sortint de l'escola, la Heather va anar a casa de la Tori. En arribar a casa, les dues amigues el primer que van fer va ser anar a l'habitació de la Tori. En entrar, la Heather va trobar una llibreta que estava tirada per terra, que li cridava l'atenció perquè estava tirada per terra, era de color vermell i tenia forma d'espiral. La Heather ja va agafar, estava a punt d'obrir la llibreta, quan la Tori va començar a suplicar que no l'obrís. Us deveu preguntar per què? Doncs perquè era el seu diari secret. I allà hi tenia tots els seus comentaris sobre la gent i tots els seus secrets. Com que la Heather era superavorrida i si la seva amiga veia allò, s'enfadaria amb ella i ella no tenia cap més amiga. Un dia, la Heather llavors va obrir la llibreta i va veure que totes les pàgines estaven en blanc. Llavors hi va donar a la Tori. La Tori no ho entenia. Totes les pàgines estaven en blanc. Era veritat el que deia la seva amiga. Tots els seus escrits havien desaparegut. Va mirar des de la primera pàgina a l'última. I quan va arribar a l'última va veure que hi havia una recepta. Era per fer una tempesta. I sempre el mateix. Quan acabava de fer una recepta hi apareixia una altra. Les receptes són fastigoses, però molt divertides, i la Tori s'ho passa bé fins que els resultats comencen a ser terrorífics. Si no us ha quedat clar de llegir-vos aquest llibre, tinc 3 raons encara. La primera és perquè si no us agrada llegir i no llegiu mai, si us llegiu aquest llibre, descobrireu que llegir no és tan avorrit com us pot semblar. I la segona és perquè us garanteixo que us agradarà tant com m'ha agradat a mi. I la tercera, perquè quan esteu llegint un llibre, quan el comenceu, després vau fer un petit descans i després us fa mandra tornar-vos a llegir-ho. Doncs aquest és un d'aquells llibres que quan comences no pots parar de llegir-ho. I espero que us agradi.